campanya Anem al Teatre ha democratitzat el teatre, perquè nanos que no tindrien accés mai a entrar en un teatre, a partir d'aquesta campanya poden entrar per primer cop en un teatre i introduir-se a les arts escèniques en general, no? I això és bo, que no només sigui d'un grup que els seus pares doncs, ja tenen una certa formació, sinó que es pugui treballar de manera oberta per tothom, no? Que tinguin accés a la cultura des de molt petits i que ho visquin d'una manera normalitzada. Ens interessa molt treballar amb escoles i instituts, projectes formatius dintre de les arts escèniques. La campanya Anem al Teatre amb aquests 20 anys que ens ha permès estructurar espectacles d'una qualitat, que les companyies també pensin el teatre per infants i per joves d'una altra manera. Hem ajudat amb una professionalització amb unes companyies de teatre que sense aquestes campanyes segurament no s'haurien professionalitzat mai. 5 minuts abans de l'espectacle s'obren les portes i entra un tsunami que et dona una energia. I en realitat no necessites un llenguatge comú ni específic, en realitat ho entenen tot. Els donem un principi d'història perquè ells la puguin construir, cada un que marxa té una història diferent segurament, i està plena de metàfores. I al principi pensaven, seran capaços d'arribar i seran capaços de expressar aquestes metàfores bé, i ens hem adonat no només que les agafen, que les entenen, sinó que si després parlem amb ells seran imaginades moltíssimes més i n'han tret moltíssimes més que nosaltres. Este sea un espectáculo que hemos rodado por todo el mundo, tanto para público familiar, adulto como juvenil. Últimamente se estamos haciendo con Anem al Teatre y otras instituciones, lo estamos haciendo bastante para colegios, institutos, todo esto, y la verdad es que bueno, funciona bastante bien. Conectamos un montón con el público, toda la ideología de la máscara, todo lo que es el lenguaje del hip hop, hace que conecte muy bien con lo que es con la juventud sobre todo. Se identifican bastante, y más hoy en día, y más tratando un tema como el tema apocalíptico, que va muy relacionado con los videojuegos, por ejemplo, las películas. Nosotros empezamos en la calle, bailando, yendo a competiciones, luego dando clases, haciendo actuaciones, y al final bueno, hemos acabado como una compañía de danza, y ahora mismo, por así decirlo, nos ganamos la vida con esto, con la danza. Si hubiera podido tener esto de pequeño, habría sido una maravilla. A partir d'aquest espectacle, a mi m'agradaria anar a veure més espectacles de danza. Quan vinc als teatres m'imagino una obra inspirada en algun fet real o alguna cosa així, i que vingui a veure un ball que està expressada d'una forma nova, m'ha impactat. Aquest tipus de danses m'agrada molt i suposo que vindré un altre cop.